La lleialtat de Cabrit i Bassa cap al rei Jaume II de Mallorca és un episodi històric que frega el mite. Al casal de Sant Ugores de l'Heroi hi ha una recopilació de tot el que envolta la gesta de final dramàtic. Es titula precisament Entre el mite i la història. Guillem Cabrit i Guillem Bassa foren dos cavallers mallorquins que guardaren lleialtat al rei Jaume, defensant el castell de l'Heroi, i varen morir a les brases per ordre del rei Alfons. Al casal de Sant Ugores de l'Aró hi ha una exposició que recupera el mite i la història. Eren uns camps populars que tot Mallorca les venerava, teníem totes les tradicions, amb tota la fantasia que hi pugui haver, el del martiri i tot això. Ara, sabent cert que hi ha documents històrics, per exemple, des cas d'en Bassa, que està documentat, se condena la sentència mort d'ell i dos fills sentenciats que no la mataren, però sentenciats també per mateix en el fons tercer. El passat mes de juliol varen ser redescobertes dues pintures d'aquest mític martiri, a la restauració del retaule de l'oratori del castell de l'Aró. És el primer pic que s'exposen aquestes pintures, datades del segle XVII. Aquestes obres són fetes entre l'any 1623 i 1630. Vull dir que no hi ha molt de dubtes, tots els historiadors d'edat es situen en aquesta època. A més coincideix en l'època de la retocall i la revigalla de tota la... que va ser el gran impulsor, el retocall de l'Aró, el gran impulsor d'esculte en Cabrit i Bassa en el segle XVII. L'exposició ha aconseguit reunir tota l'obra d'art que es conserva dedicada a Cabrit i Bassa. Va arribar a ser censurada i se'n va destruir gran part.